que hi ha molta gent, molta dona que necessita ser escoltada i protegida. Que surtin d'aquella closca en les que elles no senten culpables, no? I que elles són les que han provocat aquella situació. I que sàpiguen que poden sortir amb l'ajuda de totes. I sentir que no està sola, això és un fil violeta que al fin i al cabo és com nostre i sempre estarem nosaltres per apoyar-nos. El Veïnes per Veïnes és un projecte de xarxa feminista de suport mutu entre dones. Nosaltres el que fem és acompanyar a dones en situació de violència masclista que ens deriven als serveis com el SARA, el PIAP, els Mossos o altres associacions que treballen amb dones que pateixen violència masclista. Treballem en un grup de voluntàries compromeses amb els valors de l'entitat, que fan una formació prèvia, que s'apropen a nosaltres a través de les nostres xarxes socials o la pàgina web. La meva experiència a Èlia ha consistit en fer acompanyaments a dones que estan en risc d'agressió tant verbal com física i les he acompanyat tant a centres com del CAP, als jutjats i a fer gestions de coses personals seves. La meva feina durant els acompanyaments d'Èlia bàsicament és transmetre seguretat a la persona que acompanyo, que estigui tranquil·la. Llavors és una feina d'una escolta activa i de no emetre cap judici cap a la persona, simplement escoltar-la sense cap prejudici. Jo en un principi m'havia plantejat anar sola perquè no volia que m'acompanyés ningú de la meva família perquè no havien de passar aquest tràngol. Sí que hagués sigut diferent en el sentit que jo hagués estat molt espantada, amb molta ansietat i vaig demanar si podia aconseguir un acompanyament extern. Em van enviar aquesta noia i la veritat és que em va encantar tal com em va tractar amb delicadesa, amb carinyo, amb consideració, em va portar una galeta, em va portar aigua, vull dir, va tenir la tira de detalls amb mi i a més, el millor de tot no és els detalls, sinó el fet de que ella comprenia molt bé la realitat de les persones que estem en aquesta situació i això ajuda molt, perquè quan veus algú que t'entén, que et creu i que et recolza, doncs una mica ja la meitat del camí ja està fet. I la part personal de l'acompanyant et dona un recolzament i una comprensió que no te la dona una altra persona. El fet d'acompanyar-les, com no saben mai qui pot estar al seu costat, fas d'un escut per ajudar-les més, inclús perquè l'altra persona, que està a l'altra banda, no les agredi verbalment. Durant els meus acompanyaments que he fet, que no han sigut gaires, però el que més m'ha impactat de moment és el primer. El primer era una noia jove, però estava en un estrès emocional, una angoixa. Va estar dies sense sortir de casa i era el primer dia que sortia. I bé, jo em vaig trobar amb ella i parlant de coses sense gaire importància, fins que va haver un moment que ella me va explicar tota la seva vida. Necessitava explicar el que l'havia passat. I el fet de que l'escoltessi algú, no jutjar-les, sinó simplement escoltar. I va ser molt important per mi. Jo sempre he estat molt interessada en els temes de feminisme, sempre hem volgut informar molt, sempre he sigut molt divulgativa a les redes socials i tal, i un dia vaig dir, mira, anem a fer un petit canvi des de dins, perquè no tots són les redes socials i no puc estar sempre penjant posts i ja està. És tu a tu, som persones, jo t'apoyo, jo t'escolto i sempre tindràs un braç per estar al costat. Aquest acompanyament és com la paraula solidaritat, és l'exemple perfecte. O sigui, has d'acompanyar sempre... Jo crec que les dones sempre patim dia a dia masclismes o minimasclismes. És una empatia ja que tenim nosaltres que realment és molt fàcil connectar amb aquestes dones. I per això la feina de voluntària a Èlia és tan important, perquè som com aquesta amiga lleial que mai han tingut. Para mí ha sido mi salvación, porque es verdad que te quedas un poquito sola. Bueno, un poquito no, mucho te quedas sola. Y entonces volver a entrar otra vez y sobre todo a tener ilusiones. Els canvis comencen per una mateixa, per les accions que una fa. I és una bona oportunitat per aportar alguna cosa de valor que realment faci un impacte positiu en una altra persona.